Estic molt nerviosa. No puc parar. Ja. No, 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 no. Ja sé. Aprendré a fer servir les meves carioques. Mireu que bé que ho faig. Si no teniu carioques, en podeu fer unes molt fàcilment. Necessiteu una bola que pesi. Pot ser una bola de tennis, o un saquet de terra o d'arròs. I després una tela que l'embolcalli i que pugui fer una tira com aquesta. Llarga com un braç, més o menys. I després la podeu decorar tant com vulgueu. Però el més necessari és tenir la bola i la tela. Som-hi! El primer truc consisteix en aprendre fent les carioques endavant. Un cercle endavant. I també enrere. Aquesta és la base. El segon truc és una mica més complicat. Hem de fer un buit. A un costat i a l'altre. Amb una mà i amb l'altra. Perquè ara les entrecreuarem. Aniran per fora i s'entrecreuaran per dins. En fora i en dins. En fora i en dins. I pel tercer i últim truc, hem de fer anar les mans juntes d'un costat a l'altre. En un costat, la mà dreta passarà per dalt i després l'esquerra passarà per dalt. La dreta i l'esquerra. Com si una seguís a l'altra. Vosaltres també podeu començar a practicar!